Recomana'm, una iniciativa d'Ara Multimèdia. Hola a tots. Bueno, m'han dit que recomane tant una pel·lícula de vídeo com un llibre. Jo crec que en la situació en la que estem trobant-se actualment, que ens obliga a molts de nosaltres a estar confinats en les nostres cases, i és que no, bueno, lògicament, continuar treballant per intentar, quan antes, pal·liar aquesta situació. I jo com a pel·lícula elegiria En busca de la felicitat. En busca de la felicitat és una pel·lícula que, pese a les adversitats, pese a la situació del gran actor que és Will Smith, que està passant en la seva vida, ell opta per no rendir-se, per lluitar, per donar el millor de si mateixa, perquè sap que més tard o més pront aquesta situació, aquestes adversitats podran ser superades, no? És una gran pel·lícula i té unes frases que no tenen ningú tipus de desperdici. Tot aquell que es proposa treballar dur, segur que és de la situació. I després, per una altra part, en quant al llibre, jo optaria per elegir Origen, de Dan Brown. És un llibre que em va agradar molt, és la quinta saga ja de Robert Langdon, coneixem pues, bueno, pel Código da Vinci i per altres pel·lícules, i el que tracta és un poc unir el que és les noves tecnologies, sobretot el Big Data, la intel·ligència artificial, en el fanatisme religiós, no? De qualsevol religió, i és un thriller prou important, prou bo, i que és molt recomanable. Bueno, i aquestes són les meves aportacions. Gràcies.